Jo sóc en Sami. Hola, Sami. Hola, tinc 18 anys i me'n vaig a la guerra, al bàndol socialista, contra els feixistes, a ajudar a tot un poble, a unir-me a un poble i a guanyar una batalla que no sé si... no sé com acabarà. Jo vaig allà i m'enamoro d'una catalana de 18 anys i una mica que me n'oblido del que estic fent. Doncs jo soc la Pilar i soc una noia catalana d'aquí de Barcelona que, bueno, com molta gent, sofreix la guerra. En primera persona li maten els pares abans de la guerra i té una germana malalta i per tant intenta sobreviure. I es troba pel camí amb el Sam i, bueno, viuen una petita història d'amor dintre d'esta guerra i d'est horror i de la música de les bombes.